Hem arribat als 575 dies de pandèmia i han anunciat rebaixada en les mesures profilàctiques que cal prendre davant d'aquest virus tan efervescent. Estem a uns dies de celebrar el Dia Internacional per la Reducció dels Desastres Naturals i aquesta efemèride ens ha de fer pensar en les poblacions que per causa dels agents naturals es troben privades de seguretat o de domicili. Per cert, en la data d'avui, a les 22 hores, hi ha convocada una apagada elèctrica general en el conjunt de l'Estat com a signe de protesta contra la pujada inexplicable de la factura de la llum perquè estem convençuts que hi ha solucions més ecològiques per a la producció d'electricitat. Segurament, la millor manera per rebentar el mercat dels oligopolis és potenciar les propostes fotovoltaiques. I també les eòliques. Doncs això.